pan, claus, a pista, que es van ir preparant Nani i que també es prepari d'estàndard, Dingo, Cibró i Bruna. Torno a recordar tots els corredors de Canicross que teniu a disposició dutxes. Si us interessa, deixeu-vos el punt informatiu. Per la informació dels participants, participants d'Agility, darrere de la pista, al costat de la pista del Cani Caldes, tenim una zona d'escalfament. Només és pels participants d'Agility, no us fiqueu altres i us feu mal. És pels participants d'Agility que facin una mica d'escalfament abans d'entrar a la pista. Bona!